cada banda. Si algú es mareja... No. Bona tarda. Espera't un moment. Entrem tots, deixeu passar cap allà i... Hem pujat unes les càmeres... Jo vaig fer un viatge en bus a Jaén, o sigui, pitjor. La Tierra del Olivo. La Tierra del Olivo, poeta. Hòstia, et cal el foco aquí, David? Humerenc. I rajant, sí, rajant. No, rajem a tot arreu, no cal estar dins del bus. No cal ser periodista. Amb el conductor que portem avui us recomano que us posareu els ulls. És molt Sí, ens va explicar unes coses que passen amb les rodes quan punxen que no ens van agradar gaire. No, espera't, un moment, Oriol. Que el senyor Dugas té un obsequi per vosaltres. El poble. El poble? El poble, Per sí. ajudar-vos. Sabem que és molt difícil canviar la Constitució. Para reformar la Constitución hacen falta 2/3 del Congreso. 2/3 del Senado. Una derecha democrática. Una izquierda valiente. Que no la hay. ¿Y qué más falta? ¿Qué más hace falta? Oiga, una entrevista a un tal Quim Arrufat que deia que votaria alguna cosa el 20 de novembre, si votava, bueno, no tenia un paper d'embadar. Però bueno, es pot obrir, es pot obrir. No, és que no sé què falta, tio. Obriu, Què falta? Ja veràs. ¿Sangre de unicornio? Ara sí, ara sí! Hòstia, això és el somni de qualsevol ochentero. De fet, no es pot. S'ha d'obrir. Pues ja pots dir que sí la reforma constitucional. Ara falta una Constitució. Va, cadascuna amb una bola, Saps vinga, què va. és això, Jansi? Com? Saps què és? Sí. Ara surt el drac, Kingdom. A veure. Si es reforma la Constitució. Vinga, va, ensenyeu una bola. Ensenyeu una bola. La sang d'unicorn arriba demà. Ho hem demanat allà. Gabriel, Mira la repuntada de Podemos. agafa't també una bola, que fem una foto. Va, ensenyeu. Quina era la de... La 4. Som una mica los niños de salir de foto, ¿eh? Per aquí. ¿Quién entonces? El Joan està pensant, no sé si és bo o dolent. No sé, jo sé que la meva filla ho mirava. Em deixeu posar-me aquí? Falta la sang d'unicorn. Bueno, si no s'aguanta, vinguem a espectacle. Però mola molt, és per mi. Ahir em sembla que hi va haver... Sí. A veure, m'ho ensenyeu, sisplau. Espera, Maria. No. Hòstia, com era? Va, que no arriba. Espera, Gabriel, Falta m'ho Pilar. ensenyeu? Falta Pilar. Sí. Aquí, Gabriel. Que és memòria. Ja està. Drac, Kingdom. Yo te convoco, Cero. Yo te convoco para cambiar la Constitución. Vale, merci. Ho veus possible? No, tenir això? no, perquè ens queden 2/3 del Senado, 2/3 del Congreso i una derecha democràtica i izquierda valiente. Però perquè veieu que la premsa sempre ajuda al procés, saps? Sí, molt bé. Una de les coses que tu dius ja està aconseguida. Però ja diu molt de l'estat espanyol que primer És tinguem més les fàcil 7 boles això. de drac que una izquierda democràtica, una izquierda valiente i una derecha democràtica. Ui, perdona, Joan. Sí, per favor. Has de portar la butxaca i treure-la. Aquesta nit les trec. Va. Home, del titular estaria bé, estaria que els traguessis, Estaria bé. Sí. Sí. No? Està molt bé, està molt bé. Moltes gràcies. No, escolta, te las vas trayendo a la butxaca. Dues... No? És veritat. Sí, doncs podria ser a la butxaca. Podria fer com el freezer, Com si fossis o baixi amb ell. Sí. Una altra cosa, la gent que seguim sempre a Esquerra, les campanyes, l'últim dia de campanya, us ajudem a fer com una petita part de la... Com que ens sabem el discurs de memòria, i el que us proposem, el que et proposem concretament a tu, perquè és qui ho diu, és que quan hagis de dir totes les coses que fan falta per reformar la Constitució, a part de que tinguis una bola de drac, que ens deixis dir-ho nosaltres.